La regata superxula, a mi m'ha encantat i em sembla que l'altra gent també ha sigut superxula. Era el que ens esperàvem, ha sigut dura, però tot i això ha sigut una molt bona experiència, ens ho hem passat molt bé. I això ens ha encantat. Ha sigut molt divertit, hem rigut molt i sí, ho hem passat molt bé. Ha sigut dur, però bueno, hem acabat. Doncs normalment entrenem amb banc mòbil, fem 2 entreus setmanals i ara duem 3 setmanes entrenant pel llaüt, per aquesta regata. Doncs la veritat que molt bé, ens hem sentit molt bé, tant al principi com al final, hem fet força a l'aigua i la veritat és que molt bé, perquè l'aigua estava superplana, molt bé, molt bé. Aquesta pretemporada en el llaüt mediterrani ens hem sentit molt còmodes, molt bé. Tenim uns entrenadors i uns timos que ens motiven moltíssim, per tant, la il·lusió de l'equip és màxima i en això ho tenim tot guanyat. En l'equip de veteranes que soc, de Rem Mataró, porto uns quants anys, potser 8 o 9 anys, no me'n recordo ara, però sempre s'ha anat incorporant gent nova i la veritat és que s'han amollat molt bé. Tothom s'ha amollat molt bé en l'equip, perquè hi ha molt bon feeling, hi ha molt bon companyerisme i la veritat és que sempre anem a una, totes a la barca anem a una. Hem fet un equip una mica compromís i hem fet un equip d'omplir forats, però ens ha anat molt bé, ho hem passat molt bé i ens agrada molt venir aquí perquè és una regata diferent i és molt maca i molt divertida. El veterà masculí de Rem Cambrils porta 5 anys com a club i ens agrada treballar molt i ens diverteix molt i tenim un equip molt maco, molt cohesionat i amb prou bancada per anar-nos donant relleus, que és una cosa que ens agrada molt a tots.